Ventalls, banderes, paraigües i fins i tot cadires de càmping, coes i coes allà a Son Moix per veure el concert solidari de la Fundació Iberostar i UNICEF. Els beneficis es destinaran als projectes per als infants. Són 5 camps genèrics de feina: nutrició, educació, immunització, la sida i protecció de la infància. Hi va haver corredisses per aconseguir la primera fila. El concert el va encetar El sueño de Morfeo. Perdóname si alguna vez te hice llorar ojos de cielo. Després li va tocar el torn a Xenoa. Bona nit, Mallorca. Hola. ¿Para qué dejar que el miedo entre sin llamar? ¿Para qué llorar si puedo respirar? Amaya Montero va protagonitzar l'anècdota de la nit al celebrar el seu aniversari sobre l'escenari. Muchísimas gracias. La que tú no puedes ver, la que aún te tiene fe. Però l'artista més ovacionat va ser ell, el porto-riqueny Chayanne. Va presentar el seu nou disc No hay imposibles. En definitiva, una nit calorosa, plena de música, somnis i il·lusió, però sobretot de solidaritat.